La Asociación Empresarial Alcira ha presentado el programa de apoyo al comercio minorista 2021 impulsado por la Cámara Oficial de Comercio, Industria, Servicios y Navegación de Valencia y en el que también ha participado y colaborado el Ayuntamiento de Alcira. Se trata de una nueva aplicación informática diseñada como herramienta que permitirá a los comerciantes realizar diversas gestiones que facilitarán tener un escaparate digital, la interconexión con sus posibles clientes, el cruce de ventas y la promoción de eventos. Se denomina APP Alcira Ciutat Comercial y hará posible que cada establecimiento disponga de un espacio en el que pueda exponer sus productos, servicios, promociones, ofertas, vales, cupones y cheques descuentos canjeables con las compras. Los establecimientos estarán geolocalizados para facilitar la afluencia de los clientes y estos podrán contactar desde la aplicación con el comercio que deseen. Asimismo, desde la aplicación serán informados periódicamente de cualquier evento o promoción disponible en el momento de publicarlas en tiempo real. A la presentación, que se ha llevado a cabo en la sede de la Asociación Empresarial Alcira, han asistido Diego Gómez, alcalde y concejal de comercio de la ciudad de Alcira, Raúl Tudela, presidente de la asociación, Victoria Guillén, técnica de la Cámara de Comercio de Valencia, Marisa Martínez, responsable de comercio, y Carmen Herrero, directora de la Agencia de Desarrollo Local del Ayuntamiento de Alcira, IDEA. Diego Gómez ha manifestado que esta nueva aplicación, unida a las ya creadas, permitirà potenciar les ventas online en la localitat. L'aplicació, perquè jo me l'he baixat avui mateix en el mòbil, crec que el tindre una aplicació com aquesta, sí, Alcira Ciutat Comercial, és una aplicació, diguem que naix ara, molt important per l'associació empresarial, en col·laboració amb Cámara València, i és una ferramenta més per a trobar diferents categories dintre de la nostra ciutat, referencials en comerços, en restaurants, en cafeteries, serveis immobiliaris, etc. I és una ferramenta per a ubicar-nos, per a poder contactar i per a poder veure promocions, etc. És a dir, d'alguna forma estem de nou contribuint a la promoció de les nostres botigues, del nostre comerç, de la nostra economia local. Des de l'Ajuntament se sumem a aquesta aposta que fa l'associació empresarial perquè, a més, va a connectar en altres complements que ja tenim dissenyats, com pugui ser el tema de la plataforma d'Alcira Comercio, de venda online, o també, per exemple, el tema d'esdeveniments, com pugui ser les activitats relacionades per exemple, en campanyes com Sant Valentí o com Nadal, o també per al tema dels bonos comercials. D'alguna forma, el que estem fent és intentar sumar tots els esforços per dinamitzar l'economia de la nostra ciutat en base al comerç. Crec que és molt bona idea i des de l'Ajuntament anem a continuar via el Consell de Comerç donant suport a aquesta iniciativa. Por su parte, Raúl Tudela ha agradecido la colaboración a la Cámara de Comercio y su implicación por hacer posible este proyecto en un trabajo conjunto. Pues esta nova aplicació que hem tret gràcies a la col·laboració en Cámara de València i amb els fons que venen des del Ministeri i dels fons FEDER, ens ajuda a l'associació empresarial a dinamitzar el comerç d'Alcira, seguint les ferramentes, en les eines que tenim ja en el poble, que bé amb l'Ajuntament col·laborem estretament per a poder dinamitzar tant el comerç com l'hostaleria com el tema de serveis. És molt important aquesta col·laboració ben estreta i això, des d'ací, des de l'associació empresarial, hem intentat ficar una plataforma, una app en la qual es pugui ubicar cada comerç, cada servei, cada hosteler d'aquest poble i així aquella gent que vulgui saber l'oferta hostalera i comercial del poble tinga facilitat per accedir a ella i sàpiga exactament ubicar-los en un quadrant. Aquesta aplicació, junta amb les aplicacions que ja estan en funcionament gràcies a la col·laboració amb l'Ajuntament, ens permet tindre aquest valor que avui en dia tan gran que tenen les noves tecnologies. Cámara de Comercio lo que estamos es apoyando a las asociaciones empresariales y específicamente en este caso a los comerciantes, pues ofreciéndoles la participación en programas que están apoyados por los fondos FEDER para que puedan programar y desarrollar de una forma activa y ofrecérselo a los comercios que tienen integrados pues unas campañas de dinamización dirigidas a activar pues la labor comercial
de las empresas que tienen asociadas. Los resultados son muy positivos, pues porque al final estamos apoyando campañas en que, bueno, que en primer lugar son campañas novedosas para la población o el sector al que se dirigen y ofrecen una oportunidad tanto a los comerciantes para pues, mejorar la rentabilidad con esas campañas en sus comercios. Y luego también pues, posibilitar a los consumidores el tener una relación interactual con esos comercios, con lo cual se mejora también la fidelización del mercado local o sectorial al que van dirigidas. L'aplicació té bàsicament les funcions de... és un directori en el que podrem trobar per geolocalització, que això és molt important, depèn del punt en el que ens trobem, podrem veure quins comerços són els que tenim al nostre voltant. Això és una de les parts, diguem, que de diferència de moltes altres aplicacions o web. Podrem en un futur fer reserves en la mateixa, podem veure promocions, ofertes, podrem veure events que se facin dins de cada comerç. Podem contactar per un xat directe en el comerç si el comerç vol que s'active. Podem veure si té l'opció de reserva també se podrà treballar. És a dir, diguem que és un tratge mida dins de la ferramenta, cada comerç pot tindre un tratge mida, cada un d'ells, però bàsicament està destinat a ser un escaparat online per a tot aquell que encara no està ahí.